Pues un any més, els aparadors de Sant Medir. Sí. Ja estan en marxa, oi? Ja estan en marxa, sí. Sí. És un concurs relativament nou, no?, que juntament amb tu també vam reprendre. Bueno, vam recuperar. Sí, vam recuperar. Feia anys es feia i van passar molts anys. Es va escapçar, es va tallar i llavors s'ha recuperat. I crec que és important de cara als botiguers. Sí, perquè al final també s'ha de veure que Sant Medir no és només la festa del 3 de març, no?, de tirar caramels. Són moltes més coses i com a entitat resident a Gràcia doncs hem d'involucrar tots els agents i una part dels agents no només són les entitats i les persones individuals, sinó que també els comerços. Llavors, Sant Medir no solament el dia 3 de tirar caramels, sinó té moltíssimes activitats. Esport, música, fotografia, dibuix, i entre elles els aparadors. Sí, a veure si s'animen els comerciants i les comerciants de Gràcia, de Sants i Sarrià Sant Gervasi. També és un concurs obert als 3 districtes on es du a terme la festa de Sant Medir. Cal dir que, a part de que hi ha una bona participació, però es té que animar més, perquè el passat mes de novembre, mirant botigues de tot índole, farmàcies, supermercats, oficines, cases de robes, fan un aparador del Halloween. Sí. I això, a part de que no és cap concurs, bueno, està bé que decorin l'aparador per cridar l'atenció, però Sant Medir i també és un motiu dolç per posar en els vidres dels aparadors. Sí, no? I també és una manera de mantenir les tradicions, no?, de totes aquelles persones que passen pel carrer, veuen l'aparador decorat. No només hi ha l'aparador, sinó que a més doncs els comerciants pengen també el cartell de Sant Medir, amb el que també veuen que està passant alguna cosa al barri, no? Sí. I això és lo maco d'involucrar diferents agents. Acabes de dir que està obert a les botigues dels districtes de Gràcia, Sarrià Sant Gervasi i Sants Montjuïc. Llavors, hi ha un tema únic. Hi ha un tema únic, sí. Sant Medir. És fàcil. Sí. És únic, però és fàcil. Llavors també hi ha una advertència. Diu, el guarniment no podrà comptar amb elements que fomentin l'incivisme ni el consum d'alcohol o tabac. Bueno, perquè aquí vam voler incidir una mica que ens imaginàvem doncs un estanc posant un aparador de Sant Medir doncs amb cigarretes i tal. Al final és una festa que la pot posar, pot posar l'aparador, però és una festa d'índole infantil, o sigui, per la infància, bàsicament. És a qui està dirigida bàsicament la festa. Llavors, doncs que la canalla vegi cartells de Sant Medir i motius de Sant Medir al costat d'elements doncs, com podria ser tabac o alcohol, no? Botigues que venguin alcohol, doncs, bueno, no ens quadrava gaire a nosaltres com a organització, vaja. Des de quina data estarà exposada i fins al termini? Doncs el termini, si no m'erro, estarà exposat fins al dia 9 de març, sí. Que justament el dia 9 és, o sigui, el dia 3 és Sant Medir a Gràcia i Sant Gervasi i el dia 9 és Sant Medir a la Bordeta, a Sants. Llavors, doncs, amb la voluntat de que també s'inscriguin botiguers i botigueres de Sants, doncs s'allarga el termini d'exposició fins al 9 de març. O sigui, vol dir tot el que duren les festes de Sant Medir. Sí. Una mica abans perquè el jurat tingui temps i la federació preparar els premis. Sí, una mica abans perquè és obvi que el dia 3 de març doncs, estem enfeinats, no podem anar a voltar a comerços, però dies abans doncs, de que el jurat pugui fer aquesta volteta també es fa un reconeixement a tots els comerços participants, es fa un acte d'entrega de premis
en el que estan convidats tots els participants i es fa un petit acte amb un petit aperitiu que estan tots convidats.